Els barbats i les barbades, és a dir, les persones amb barba, tenien aquest dissabte una cita a l'ermita de Sant Hilari de Cardedeu. Des de l'any passat, existeix una comissió que ha recuperat aquest sopar de barbats. Es feia a diferents pobles i tal, Cardedeu era molt viu, però cap al final dels 80 es va perdre una mica i nosaltres, mira, allò... et trobes amb 3 o 4 barbats d'aquí al poble i tal, i ostres, abans feien no sé què, i va sortir una mica amb la idea, i vam començar una mica l'any passat. Per assistir-hi, l'únic requisit era portar barba, ja fos natural, postissa o pintada. Aquesta ambigüitat permetia que fos una festa oberta tant a homes com a dones. De fet, existeixen dos premis, un per a la millor barba masculina i un altre per a la femenina. Per animar aquest sopar dels barbats i les barbades, van comptar amb l'actuació de la xaranga Calla Barjaula, que amb les seves ballaruques i l'escalfor del foc i les barbes van allargar el sopar fins a altes hores de la nit.